En 1703 la situació de la hisenda era desesperada. No havia ni un clau en caixa i, a més, l'Ajuntament tenia prohibit demanar més diners a crèdit. Va tindre que intervindre la corona per intentar salvar aquesta situació i així va atorgar els anomenats capítulos para el buen funcionamiento de la hacienda municipal. Es trata fonamentalment d'un recetari basat en economia domèstica per intentar salvar la situació. Els principis són bàsics. Es tractava d'augmentar els ingressos, disminuir les despeses i crear una institució que vigilara el bon funcionament de la hisenda. Per a disminuir les despeses, el que es va pensar va ser en reduir el salari d'alguns funcionaris. Així, qui va acabar pagant els plats trencats va ser el boticari, que va veure reduït el seu salari en un 15% i el predicador de la Quaresma, que ho va fer en un 32%. També el que es va buscar és canviar el sistema per el qual l'Ajuntament havia obtingut aquests diners a crèdit. Originàriament havien utilitzat el sistema que es diu Càmbit, que permet disposar de diners d'una forma molt ràpida, però tenia un interès alt del 12% anual, a més que el termini per a tornar els diners era molt curt. Això es va canviar al sistema de censals, que permetia tornar els diners en un plaç molt més llarg i també l'interès era reduït d'un 5%. I què es va fer per augmentar els ingressos? Fàcil, augmentar impostos. Però aquests impostos van afectar fonamentalment a les classes que menys tenien, perquè els nobles i privilegiats no pagaven impostos. Per a controlar que els diners no es malbarataren, es va crear una nova figura municipal, que és el clavari. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.